Molt bé, doncs gràcies per ser aquí. Aquest és el segon diàleg que fem relacionat amb la història de la North American Catalan Society. El primer diàleg va ser amb August Bové i Aureli Vialet el 10 de març del 2023 i el podeu veure al web de l'ANACS. L'ANACS fa aquests diàlegs entorn de la cultura catalana amb l'ajut de l'Institut Ramon Llull i volia donar gràcies pel suport que el Llull ens dona. Jo soc l'Anna Casas Aguilar, soc professora a la Universitat de British Columbia i secretària de l'ANACS i avui farem aquest diàleg sobre la història, els inicis de l'ANACS i també les obres d'art de l'ANACS amb Jaume Martí Olivella. I benvinguts, benvingudes a tots i a totes. Us faré una breu presentació d'en Jaume. El doctor Martí Olivella és especialista en cinema i literatura catalana i Associate Professor Emeritus a la University of New Hampshire. És un dels socis fundadors de la nostra associació i va ser-ne també el vicepresident del 2001 al 2003 i el president del 2003 al 2007, que ha estat un dels mandats més llargs de la història de l'ANACS. Jaume Martí Olivella ha mantingut una intensa activitat en el camp de difusió exterior de la cultura catalana i una de les labors que va fer a l'ANACS va ser recollir aquest patrimoni d'obres d'art que és el nostre llegat i que és un llegat únic i molt valuós i que ens distingeix de les altres associacions acadèmiques. Dins l'obra de Martí Olivella i compartiré amb vosaltres algunes imatges. Tenim dos volums del Catalan Review, com podeu veure aquí, un dedicat a l'obra de Mercè Rodoreda i l'altre dedicat a la Maria Aurèlia Capmany i Montserrat Roig. També va ser editor de les actes del primer col·loqui d'estudis catalans a Nord-amèrica, estudis de llengua i literatura catalana i cultura catalana, i ha estat també coautor de l'antologia de la narrativa catalana dels 70 i que va tenir una versió americana de Next Catalan Short Story, an Anthology, que aparegué el 1983. Així com també ha editat 5 volums de Cine Elite, Contemporary Hispanic Film and Fiction, i 2 monografies que veieu aquí sobre cinema basc, Basque Cinema, an Introduction, i Basque Cinema, History of an Invisibility. També és coeditor del volum Spain is Still Different i coeditor també amb el nostre company de l'ANACS, Anton Pujol, de Catalan Cinema, de Barcelona Film School and the New Avant-Garde, que sortirà amb la Universitat de Toronto Press. I a part de tota aquesta quantitat de llibres, de volums coeditats, té nombrosos articles a revistes com Chasqui, Arizona Journal of Hispanic Cultural Studies i la Catalan Review. I Jaume, moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Gràcies a tu i a vosaltres per convidar-me. A mi em fa molta il·lusió poder-te tenir aquí. Tinc una llarga llista de preguntes sobre l'inici de l'ANACS, les obres d'art i també la història de l'ANACS en general. Així que començarem amb la primera part, que el Jaume i jo hem parlat una mica d'una possible estructura, i començarem amb la fundació i els primers col·loquis de l'ANACS. I volia demanar-te una mica si ens pots explicar com va ser la gestació de l'ANACS i com es va organitzar el primer col·loqui, que va ser a Urbana-Champaign el 1978. Doncs molt bé, gràcies, Anna. Mira, com tenim aquí l'August, que és el nostre gairebé historiador oficial, i moltes de les dades que explico venen d'aquest volum que va publicar l'August, que tenim a la pàgina web i que també segurament ensenyaràs en el PowerPoint. I doncs la primera figura que cal recordar en la història de l'ANACS és aquesta romanista Josephine de Boer, que va ser la que l'any 1951 va realitzar els Jocs Florals de la Llengua Catalana a Nova York
I en aquests Jocs Florals, el Joan Coromines va llegir el llibret, l'opuscle, el que s'ha de saber de la llengua catalana, un text que ha sigut fonamental en el desenvolupament dels estudis de català, i la mateixa Josephine de Boer, uns anys més tard, el 58, va aconseguir que la Modern Languages Association creés una associació occitano-catalana. D'aquesta associació va sortir la llista, diguem-ne, d'on nosaltres vàrem poder trobar la gent a qui escriure per convidar-los a la possibilitat d'un primer col·loqui. Abans d'aquest primer col·loqui, parlant d'altres figures importants, a la Gènesi, doncs, esclar, hi havia, a més del Joan Coromines, el seu alumne predilecte, Joseph Golsoy, que va començar a ensenyar a la Universitat del Canadà el 1958 també. Després, esclar, la figura de Josep Rocapons, que a partir del 1960 va establir la catalanística a Bloomington, Indiana. Ara tenim l'Edgar i hem tingut tants il·lustres catalanistes. I en el cas d'Urbana-Champaign, el professor lleidatà Albert Porqueras Mayo, que va començar cursos també en aquesta dècada i, a més, va aconseguir un programa d'intercanvi entre la Universitat d'Illinois i la Universitat de Barcelona. I, de fet, jo vaig anar a Urbana-Champaign gràcies a aquest programa que havia establert el doctor Porqueras Mayo. També el doctor Badia i Margarit havia fet cursos a Georgetown i a Wisconsin, i de tot plegat va anar sortint un nucli de figures que coneixíem, com van ser el Manuel Duran a Yale, el Suárez Soler a Washington, el Joan Gilabert a Arizona, el Milton Acevedo a Berkeley, el Geoffrey Rivens a Brown, l'Arseni Pacheco a Vancouver, qui més? El Kurt Whelan a Saskatchewan, l'Albert Ferreter i Albert Forcades, i m'he equivocat de noms, Albert Forcades, Joan Ferreter a Alberta i la Jill Webster a Toronto. Doncs totes aquestes figures les coneixíem, però desconeixíem la resta de gent que estés interessada en la catalanística. I així va ser que en una de les taules rodones que el professor Albert Porqueras Mayo organitzava a Urbana-Champaign, a més de les seves classes, gairebé cada setmana ens reuníem els estudiants de la seva classe i altres professors en una taula rodona en un bar prop del campus, i allà parlaven català, sortien idees, i va ser d'aquella taula rodona que va sortir la idea de fer una carta per demanar quin era el parer de la gent de trobar-nos a Urbana-Champaign. I aquella carta va sorprendre a la mateixa empresa perquè vam tenir una resposta molt bonica de molta gent. Per cert, una anècdota, a la pàgina web de l'ANACS, a la secció d'història, teniu penjada un fragment de la resposta que va fer o de la reacció que feia Kurt Whelan al rebre aquesta carta. I em va fer gràcia al veure, al repassar la pàgina, que teníeu aquest fragment. Eren molta gent que van respondre i que ens van animar a fer aquell primer col·loqui. Així doncs, vàrem posar peus fil a l'agulla i el 1978, l'abril de 1978, vàrem aconseguir fer aquest primer col·loqui a Urbana. Les dues figures capdavanteres, evidentment, eren el professor Porqueras Mayo i el professor Rocapons. El doctor Badia Margarit va venir com a president d'honor i aquest col·loqui va ser, diguem-ne, per l'època, un èxit de participació. Van ser 100 persones i 40 comunicacions i hi va haver una exposició de 1.000 llibres catalans que van ser cedits a la universitat. Després la biblioteca va fer una mostra de llibres rars i inconables lul·lians. Vam tenir un concert de la Janine Krogstad, que era estudiant i companya nostra, la coral alemanya de la universitat, i vam tenir la fundació de l'ANACS, a l'assemblea fundacional, on, a més, el doctor Antoni Maria Margarit va llegir una carta que ens havia enviat el president Tarradellas, que també teniu penjada a la pàgina web. I, a més d'aquest breu resum d'història oficial, diguem-ne, deixeu-me que hi faci un esquitx d'anècdota personal. Sempre procuraré fer alguna anècdota personal per amanir els noms. Doncs l'anècdota en aquest cas és que el dia abans de l'assemblea, els estatuts, el més calent era l'aigüera.
I la nit aquella ens vam reunir el doctor Badia Margarit i jo mateix i vam fer realment una mena de plagi dels estatuts de l'Anglo-Catalan Society i l'endemà, a l'hora de l'esmorzar, ens vam tornar a reunir el doctor Badia i jo mateix amb esmenes i correccions i vaig tenir el temps just de passar-ho a màquina per poder-ho distribuir a l'assemblea que es feia al cap de 2 hores. O sigui que els nostres estatuts van néixer una mica correcorrents in extremis i una mica en pla de plagi. L'altra anècdota, que no és una anècdota, és un fet curiós, és que també repassant la pàgina de l'ANACS he vist que a la secció d'història hi surt el carnet de soci número 1 que té la meva excompanya, la Carme Rey Granger. I em fa molta il·lusió això perquè jo me n'havia oblidat i després repassant papers he trobat que jo tenia l'altre carnet, el número 2. I he pensat que després de tants anys faria gràcia de recordar-ho. A més, això no va sortir del primer col·loqui. Això va ser uns quants anys més tard, el 1984, quan el que era llavors tresorer, el David Viera, va ser tan amable de fer aquest llistat de carnets de soci i doncs la Carme Rey i jo mateix, que érem els secretaris i la gent més jove d'aquell primer col·loqui, vam ser els que vam tenir els carnets número 1 i número 2. Així que em fa gràcia de recordar-ho. Gràcies, Jaume. I aquí podem veure el teu carnet número 2. I, Jaume, quan preparàvem aquesta entrevista, tu em vas comentar que volies parlar de la feina que havia fet Nathaniel Smith. Sí, gràcies per incloure-ho. És perquè això, Anna, és una mica perquè penso que en la memòria històrica que tenim de l'ANACS i els diferents homenatges i actes que hem fet, em penso que la figura del Nathaniel ha quedat una mica negligida i m'agradaria refer-ho una miqueta en aquest diàleg. En Nathaniel va ser, des del començament, una persona crucial pels primers anys de l'ANACS. Va ser... Ell era, per cert, una anècdota, sempre m'explico del Nathaniel, era especialista en els trobadors i formava part d'aquella llista de la secció de catalana-occitana de l'MLA. I el Nathaniel parlava occità, català i francès i només xaborrejava el castellà. Hi havia molta gent que això no ho entenia i a mi sempre em va fer molta gràcia. Doncs el Nathaniel va ser el primer secretari de l'ANACS i com tu saps els secretaris són els que feu la feina i per tant em va fer molta de feina. Va ser el director de publicacions des de l'any 1987, el primer editor del butlletí des de l'any 1988 i, de fet, la idea inicial de la mostra d'art, que parlarem després, ve d'una conversa entre el Nathaniel Smith i el cantant Xavier Ribalta, que era de gira pels Estats Units. No sé, en aquesta conversa els va sortir la idea de dir i si trobéssim una forma de crear un fons econòmic per l'ANACS? I va sortir la idea d'això, de demanar als artistes que donessin obra d'art. En parlarem una mica més tard d'això, però ell està al davant d'aquesta idea. Després també va ser responsable de que la mostra d'art hi hagués una exposició a la Boston Public Library i encara responsable amb mi mateix, que vam anar amb un cotxe furgoneta des de Boston portant les obres a Washington pel quart col·loqui, fet que demostra que érem una mica ingenus amb el tema de la mostra perquè no teníem diners ni per transports ni per assegurança. I encara, per acabar, el Nathaniel va ser també crucial en la part de Boston de l'ambaixada cultural que vam anar amb tots aquests artistes i escriptors catalans a Toronto. Ja en parlarem després una mica d'això. Sí, no, de fet, Jaume, perquè abans de tancar amb aquest tema de la Fundació dels Col·loquis, voldries parlar una mica de les ambaixades culturals a Washington, a Toronto i els primers col·loquis, com es van crear, què va passar una mica... Molt bé. Sí. De fet, això va ser... Arran del primer col·loqui, després de la celebració del primer col·loqui, vam estar pensant amb l'Albert Porqueres i amb la Carme Rey Granger de quines coses podíem fer per reforçar els contactes directes entre països catalans i l'Acadèmia de la Catalanística als Estats Units. I una de les idees que vam tenir va ser la de fer una antologia de narradors que vam pensar que podria servir d'eina pedagògica i que ens servís
de fer una plataforma ja amb aquests escriptors. A més, l'any 1978, el mateix any del primer col·loqui, jo havia anat a Alemanya, a Berlín, on el professor Till Stegmann va organitzar unes jornades de cultura catalana molt impressionants, també amb una gran ambaixada, i també en parlaré una mica més després d'això, si tenim temps. Però aquí volia dir que aquest viatge el vaig fer juntament amb la Maria Antònia Oliver i el Jaume Fuster, amb el seu cotxe. Va ser un viatge molt emocionant. I després d'aquestes jornades catalanes, doncs, amb el Jaume, sobretot, i la Maria Antònia, que ens vam fer molt amics, ells, el Jaume en aquell moment tenia un càrrec important a l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i coneixia tots els escriptors. I jo era amic personal del Pep Albanell, que havia coincidit amb mi en una classe a la universitat, i del Quim Monzó, que ja el coneixia per altres raons. Total, que ens vam animar a parlar de fer aquesta antologia i, dit i fet, doncs vam posar fil a l'agulla i vam aconseguir fer l'antologia, que va sortir el març de 1980 i és representativa dels Països Catalans. Hi havia 3 mallorquins, en Gabriel Gené Manila, la Maria Antònia Oliver i la Carme Riera. Hi havia 2 valencians, el Josep Lluís Seguí i el Josep Piera, i 8 catalans, el Terenci Moix, el Joan Render, el Jaume Fuster, el Pep Albanell, la Montserrat Roig, el Jaume Cabré i l'Oriol Pidecabanyes i el Quim Monzó. La base que teníem era un llibre que havien fet l'any 1971, el mateix Pidecabanyes i el Guillem Jordi Graells, que es deia La generació literària dels 70, publicada a l'editorial Pòrtic. El 1983, com has dit tu a la introducció, vam aconseguir fer la publicació americana a University Press of America, amb la col·laboració del professor Joan de Gené, que va fer la traducció de 2 contes que vam canviar per aquesta edició, que eren Underworld, de Quim Monzó, i Agonia Molta, del Pep Albanell. I, doncs, tot i que l'objectiu de que fos una eina pedagògica no va acabar d'assolir-se, jo crec que la tria d'autors va ser molt encertada, ja que d'aquells autors 4 han estat premis d'honor de les lletres catalanes, Jaume Cabré, Maria Antònia Oliver, Quim Monzó i Josep Piera. Doncs bé, amb aquesta iniciativa va ser com es va decidir fer aquesta expedició coral cap als Estats Units, que jo en dic l'ambaixada cultural. Sempre als nostres col·loquis hi ha hagut presència de personalitats importants. Al segon col·loqui vàrem tenir Ferreter Mora, l'arquitecte Josep Lluïset i el poeta Agustí Bartra. Ara, una expedició col·lectiva no s'havia fet mai. I de cara al tercer col·loqui ens vam animar. I aquí sí que vam tenir l'ajut de la Generalitat, que llavors era el conseller de Cultura, el Max Kanner, i el Max Kanner va convèncer a una persona tan difícil de fer viatjar com era Joan Fuster, i això el Joan Fuster, doncs, la vinguda de Joan Fuster ja donava molta solidesa, i llavors amb aquesta gestió conjunta amb el Jaume Fuster i els altres escriptors vam fer un grup molt gran, molt nombrós de gent que va venir. Entre ells hi havia persones destacades com el Josep Maria Llompart, Josep Maria Castellet, en fi, va ser una expedició molt notable. I a més, els que la vam viure va ser una experiència preciosa. I vam tenir una parada a Nova York, a la Fordham University, una altra parada a New Haven, a Yale University, la parada de Boston, on, com em referia abans, el Nathaniel ens va aconseguir una recepció a casa del cònsol espanyol, que era un català, Ferran Perpinyà, i va ser molt emocionant perquè allà teníem la presència de Josep Lluís Sert, perquè estava molt vinculat, evidentment, a Harvard i Cambridge i Boston, i també va aconseguir el Nathaniel una entrevista en una ràdio local amb el grup d'escriptors. Després vàrem seguir fins a Quebec City, allà van tenir una trobada amb l'Associació d'Escriptors Quebequesos i finalment l'arribada a Toronto, i a Toronto, doncs, en el tercer col·loqui, hi va haver una taula rodona moderada pel Josep Maria Castellet i l'Albert Porqueras Mayo, amb tots els escriptors, els narradors que venien al nostre viatge. I això és una mica, llavors, la gran ambaixada aquesta. Després, aquesta ambaixada, tot i que no es va fer amb aquesta repetició de parades i altres, es va tornar a repetir el col·loqui de Washington el 1984, i allà, al col·loqui de Washington, hi va haver 4 taules rodones, una dedicada a la poesia dels Països Catalans,
un altre el vol i les lletres, un altre la literatura d'expressió catalana a València i un altre de l'actualitat socioeconòmica a Catalunya. Alguns dels noms de la nostra expedició es van repetir i molts d'altres van ser nous a Washington, noms importants com Margarida Ritzeta, Isabel Clara Simó, en fi, va ser una Marta Pessarrodona, va ser una altra gran representació cultural. I el col·loqui de Washington, l'aspecte cultural, es va reforçar també amb un concert de música catalana contemporània a càrrec del pianista Douglas Riba. Després van projectar La plaça del Diamant de Francesc Betriu, que la va presentar en David Rosenthal, que és el traductor, brillant traductor de Tirant lo Blanc i de La plaça del Diamant. Hi va haver un muntatge teatral que es deia Un home apassionat, que el feien el Fermí Reixac i l'Ignasi Alcover, i finalment un gran recital del Raimon. O sigui que aquella va ser també una gran ambaixada cultural. I dir que aquests col·loquis, el tercer, el de Toronto, vam arribar a ser unes 300 persones i em sembla que el de Washington unes 200 i pico. O sigui que jo crec que és un moment culminant quant a persones. Després em sembla que hem anat baixant una mica, no estic segur, però em sembla que hem anat baixant. Gràcies, Jaume. Sí, ara som uns quants menys. Però bé, hi arribarem, als 300 una altra vegada. Jaume, part d'aquestes ambaixades culturals va ser també reunir d'alguna manera, no? O part d'aquesta embranzida de portar la cultura catalana a Nord-Amèrica va ser reunir les obres d'art que són ara part del llegat, no? de la NACS. Ens en vols parlar una mica com va sorgir la idea, com va reunir, com es van decidir els artistes, per què van dir que sí, com els veu convèncer? Sí, és clar que sí, és clar que sí. Doncs això va ser també una mica seguint aquella idea de quines altres activitats podríem fer per reforçar els lligams entre els dos costats de l'Atlàntic i per fer més visible la nostra feina de projecció i tot això, va sortir aquesta possibilitat. No? La idea inicial, ja ho he esmentat abans, era aquesta conversa entre el Nathaniel i Xavier Ribalta, però allò que havien pensat ells de fer una petició als artistes per crear un fons econòmic, ho vam deixar córrer, perquè realment ens va semblar que nosaltres no érem una causa política que havíem de demanar als artistes que ens donessin obra. No? Nosaltres, com a institució cultural, el que ens semblava que podíem fer, que seria millor, és fer una mostra d'art que esdevingués un patrimoni cultural. No? I això és el que vam fer. Llavors, aquesta forma de consolidar, no sé si consolidar, però fer més visible la nostra associació. Ara, la feina, i d'això va ser bastant complicada. A mi, com en aquell moment era el vocal coordinador dels Països Catalans, em va tocar de dur-ho a terme. No? I no sé, em penso que ja en parlarem, però tot i els problemes que ha tingut aquesta mostra, em penso que ha sigut una iniciativa important, que ha tingut un final feliç, tot i haver tingut moltes ensopegades pel camí. Explica'ns com va ser la decisió, la selecció, els criteris de selecció d'artista i de les obres i com van ser les gestions. Tu estaves a Barcelona fent aquests contactes? Sí, jo aquests anys era a Barcelona perquè, per una raó una mica, anava a dir curiosa, però bastant pesada, vaig haver de tornar als Estats Units per fer el servei militar. No me'n vaig poder escapar. I llavors vaig estar a Barcelona del 78 al 83, precisament, i aquests anys era allà. I els criteris eren dos. Un, objectivitat, i l'altre, representativitat. Volíem que hi hagués representativitat dels Països Catalans, de les diferents manifestacions de les arts plàstiques, i que fos el màxim d'objectiu possible. Llavors, amb l'ajuda d'alguns amics, vam anar confegint la llista dels que serien les persones a qui ho demanaríem. I vam acabar amb 3 crítics d'art ben reconeguts, que eren l'Alexandre Cirici,
Josep Maria Corredor Mateos, i el Daniel Giral Miracle. Després el poeta Joan Brossa i l'editor Jaume Vallcorba Plana, i el grup que liderava una de les galeries més anomenades del moment, que era la Galeria Metrònom, que eren Glòria Picazo, Lena Balaguer i Vicenç Altaió. Vicenç Altaió, que després ha participat a la pel·lícula de l'Albert Serra. Vicenç Altaió, un home polifacètic. Doncs bé, aquestes persones, aquests sis persones i grups, van confegir una llista amb els 30, segons el seu parer, millors artistes dels països catalans del moment. I d'aquesta llista, nosaltres volíem que no hi hagués gaire més de 30, si no l'obra no es podria manejar, no? D'aquesta llista només hi van sortir 3 noms a totes les llistes, que van ser el nom de Joan Miró, Antoni Tàpies i Albert Ràfols Casamada. Després, diguem-les, el quadre d'honor es completava amb uns artistes que van sortir a 5 de les 6 llistes. I aquests artistes eren l'Andreu Alfaro, el Frederic Amat, el Josep Guinovart, el Robert Llimós, el Joan Pons i el Moisès Villèlia. És a dir, que la distribució era una distribució que era bastant semblant al que seria al final. En aquest cas hi havia 4 pintors, 2 escultors, al final va haver-hi 15 pintors, 4 escultors, 4 multimèdies, 2 dibuixos, 2 litografies, 2 peces de ceràmica, 2 fotografies i un tapís. Va quedar molt repartit. També va quedar molt repartit la qüestió dels països catalans. El que no va quedar repartit, Anna, i em sap greu dir-ho, és la representativitat de gènere. Només hi havia 3 dones artistes en la nostra mostra, la Maria Bofill, la Maria Teresa Codina i la Fina Miralles. O sigui que penso que això representa la realitat de l'art en aquell moment i també que el cànon de la crítica era un cànon patriarcal i això també ho reflectia. Sí, totalment. I volia compartir amb vosaltres al web de l'ANACS hi ha les obres d'art que estan actualment a la Simon Fraser University. I aquí podeu veure la de Codina, per exemple, Alfaro, Boleda, Vilarrufat també. I bé, si en qualsevol moment voleu veure aquestes obres estan al web de l'ANACS, però també la SFU, la Simon Fraser University, estan molt oberts a mostrar-les i bé, jo quan hi vaig anar em van fer una visita guiada i les tenen guardades amb molta cura, no? Imagino que hi ha moltes anècdotes, Jaume, al voltant del contacte amb els artistes. No sé si ens en vols explicar alguna. Home, sí, jo tinc alguna anècdota i alguna memòria entranyable, no? Com a anècdota m'agradaria parlar de la negativa amable que vam tenir de l'Antoni Tàpies, no? Com que l'Antoni Tàpies era un dels que havia sortit a totes les llistes, vam pensar que seria important que hi fos, no? I quan el vàrem visitar, de fet, vam aconseguir la visita gràcies al Joan Brossa com a intermediari. Joan Brossa, com diré de seguida, ens obria moltes portes. I l'Antoni Tàpies ens va dir, d'una manera molt amable, molt educada, que totes les seves obres d'aquell moment ja pertanyien a la Galeria Maet i que si volíem anéssim a parlar amb els galeristes de la Galeria Maet a veure si ens feien la donació. Em sembla que no cal afegir que quan vam anar a la Galeria Maet doncs ens vàrem trobar amb bones paraules, però no vàrem aconseguir cap obra. I jo penso ara que precisament l'Antoni Tàpies, que es hauria haver cansat de fer donacions per causes polítiques, doncs li devia saber greu dir que no a uns jovenets inexperts i una mica intrusos, i va dir-nos aquesta sortida a la Galeria Maet, que segurament era veritat, però que en qualsevol cas va ser una forma d'una negativa amable. I sempre recordo aquesta anècdota, no? Després, una cosa que em va agradar molt d'aquesta experiència va ser el contacte
amb el poeta Joan Brossa. El fet de poder tenir àpats amb en Joan Brossa i poder estar amb ell moltes estones, ho recordaré sempre de manera entranyable. Era una persona extraordinària, molt senzill, però molt humà i realment m'encantava sempre estar amb ell. A més, compartíem una passió, que era la passió pel cinema, i moltes vegades ens havíem trobat a la sala Aquitània, que era l'antiga sala de Filmoteca de Catalunya, a l'Avinguda Sarrià, i ho recordo doncs, com una cosa especial d'aquesta mostra per mi, el contacte amb el Joan Brossa. I a més, com he dit abans, el Joan Brossa era la persona que donava una mena de consens amb els artistes. Estava ben vist per tothom. Potser no ben vist, però sí respectat per tothom. I l'altra anècdota que sempre també recordaré és que quan, pel que fa a l'escultura Dafne 1981, que ens va donar el Josep Maria Subirachs, l'escultor, doncs ens va dir, com que li vam explicar que faríem el viatge aquest cap a Nova York, via Toronto, quan anàvem cap a Toronto, ens va dir, la podeu recollir dels meus galeristes de Nova York. I vet aquí, doncs, que a Nova York la Carme Rey i jo mateix vam fer cap a aquesta galeria, que no recordo el nom, sé que era la zona del Soho, però no me'n recordo ara del nom, i quan hi vam arribar ens vam trobar que aquests galeristes ens van mirar amb una cara una mica estranyada i van ser molt repetanis a l'hora de donar-nos l'obra. Per sort duíem documents acreditatius i ens la van donar tot i fent una lletania de "You don't know the genial sculpture that you have", i no sé què, i ens van donar aquella petita Dafne ben embolicadeta i protegida. I ara que ho penso en perspectiva del temps, potser aquests galeristes tenien una mica de raó, perquè aquesta és una de les obres que s'ha perdut i que sempre lamentaré que s'hagués perdut, no? Sí, home, no sé si... digues. Digues. No, sí, ens voldries parlar... Bé, hi ha per una banda aquest tema, no?, del traslladar algunes obres, després dels trasllats interns, i el tema aquest de les discrepàncies, no?, entre la mostra que tenim actualment exposada a Vancouver i l'original. Sí, la mostra que tenim a Vancouver, en aquesta mostra hi falten 9 obres de l'original, que és important. Una d'aquestes obres no està perduda, que és l'obra de Josep Guinovart, que el professor Rodolf Cardona, d'acord amb el professor Seni Pacheco, que era llavors el president de l'ANACS, van estar d'acord de cedir aquesta obra, de donar-la al Museu d'Art de Long Island, perquè és una obra molt gran i de fusta, i llavors es feia molt difícil de transportar-la. Les altres obres sí que no sabem on són, i són l'obra d'Antoni Miralda, Toni Miró, Josep Maria Subirachs, la que he esmentat, Jordi Teixidor, Vilagrau, Moisès Villèlia i Suix, que era l'Albert Porta, no? Jo, com he dit abans, em penso que el fet que no tinguéssim un suport institucional sòlid, que ens permetés uns diners per fer un catàleg ben fet, per tenir diners pels transports, per l'assegurança, feia que realment la viabilitat de l'obra, de la mostra, fos molt difícil. I això es va veure moltes vegades, es va veure en tots els trasllats que es van fer. Això que explicava abans del Nathaniel i jo mateix fent trasllat d'obres amb un cotxe des de Boston a Washington, mostra una mica aquesta precarietat, no? I jo penso, doncs, això, que aquesta és una raó. L'altra raó, possiblement el fet que algunes d'aquestes obres eren d'un material molt lleuger, molt fràgil, no? La porcellana de la Bofill, el bambú del Moisès Villèlia, etc. I això també feia encara més difícil que no es perdessin, no es fessin molt bé, sinó anaven superben assegurades i transportades. Una altra discrepància és que a la mostra que teniu a Vancouver hi ha 4 obres que no eren l'original. Són les obres de Josep Maria García Llort i un bust del Lluís Companys que havia fet l'Albert Pujolà pel col·loqui de Toronto. I jo, parlant de la mostra, ja una mica per acabar aquest tema, voldria agrair-te a tu que l'has tornada a fer visible i que tota la feina per acabar de consolidar la seva vinculació a la Simon Fraser, que ens ha assegurat una mica, ens ha assegurat
que aquesta obra continua tenint un present museístic important, no? I que continua sent un patrimoni. Per tant, una empresa que segurament va ser massa agosarada, però que, en fi, això que he dit abans, un final feliç després d'un itinerari una mica complicat. Sí, no, i com deia, les tenen guardades amb molta cura, no? I és interessant el que dius, perquè diguéssim, el primer impuls, no? Quan saps de les obres, penses, clar, que segueixin, no? Els col·loquis de l'ANACS, que tothom els pugui veure, i el primer que vaig preguntar, com podríem portar-les? I van dir, no, és l'assegurança, tot això, diu, això no es pot moure, no? Atenció, que és molt fràgil, no? I aquest element transportar així per Nord-Amèrica no és com una fantasia. Pues sí, sí que ho és, sí. Jaume, ens vols parlar del Catalan Review i de la importància dels primers volums monogràfics abans de parlar una mica de la història dels anys 2000, molt breument, i de que deixem pas al torn de preguntes del públic? Sí, molt de gust. Mira, em fa precisament molta il·lusió parlar d'aquests primers anys de la Catalan Review, tenint entre nosaltres la Mercè Vidal Tíbits i l'August Bové, que són per mi dues persones fonamentals per l'existència, l'origen i la pervivència de la Catalan Review al començament. No? La doctora Mercè Vidal Tíbits en va ser la directora gerent i l'August Bové va ser llavors, com ell era el vocal coordinador de l'ANACS dels Països Catalans i era doncs, l'encarregat de veure-la editar i veure-la distribuir i doncs el dia a dia, i ell ja ens en va parlar d'això en l'altre diàleg, de manera que els curiosos poden anar en aquest diàleg de l'ANACS, on també, com he dit abans, aquest volum de North American Catalan Society, editat per l'August, tot això es troba a la pàgina web i allà hi trobeu tota aquesta informació. En concret, l'origen de la Catalan Review, al començament, abans d'arribar al col·loqui de Washington, hi havia dues iniciatives de crear una revista d'estudis catalans. L'una la proposava la mateixa Mercè Vidal Tíbits, i ella ens en pot fer 5 cèntims després. I l'altra venia una mica de la mateixa junta de govern de l'ANACS. Per sort, hi va haver una entente cordial, gràcies al savoir-faire de la Mercè i de tothom, i aviat, abans del col·loqui de Washington, es va decidir que hi hauria una revista d'estudis catalans, que seria la Catalan Review, Catalan Review International Journal of Catalan Culture. Dit i fet, amb molta feina, el juny del 1986, 2 anys després de l'Assemblea de Washington, on es va decidir crear aquesta revista, ja vàrem tenir el volum dedicat a Josep Vicenç Foix. Aquest volum, per mi, és molt emocionant també perquè jo no coneixia personalment en Foix i vull presentar-li aquest projecte. Vàrem anar a visitar-lo a casa seva a Sarrià i penso també que comencéssim amb l'obra de Foix, atès aquell famós vers del poeta on predica l'amor simultani, el nou i el vell, indica una mica el caràcter de la Catalan Review i de l'ANACS, que és aquesta voluntat de tractar la modernitat i també de tenir sempre una mirada cap a la nostra història. I això també ho demostren els primers monogràfics de Foix i Rodoreda, els dos pilars de la modernitat, a la figura del mallorquí universal de Ramon Llull. O sigui, aquesta idea d'equilibri entre modernitat i tradició. Si mirem el volum monogràfic de Foix, també hi trobem una altra de les que són, per mi, les constants de la Catalan Review. Vull dir, això d'intentar agermanar veus catalanes de molt de prestigi amb veus anglosaxones i de l'àmbit nord-americà, que unes emergents i d'altres consolidades. I això es veu molt clar en aquest volum de Foix ja, que van editar Jaume Ferran i Josep Rocapons,
En aquest volum hi ha dos poetes com Marià Manero, Pere Gimferrer, hi ha historiadors tan importants com Joaquim Moles, Carles Miralla, Josep Romeu, Vinyet Panyella, i al seu costat hi ha articles de David Rosenthal i del seu pare, que era un professor prestigiós. També hi ha articles d'Arthur Terry, Patricia Bene i Brian Morris, i aquest equilibri, jo penso, insisteixo, és una cosa que es va anar aconseguint en la majoria d'aquests monogràfics. Si pensem en el monogràfic sobre Ramon Llull, que van editar Manuel Duran i Anthony Bonner, doncs ens trobarem una mica amb el mateix. En aquest cas van dividir el monogràfic en 4 parts. Una es deia Llull's Quest, Matter, Logic, Truth and Being, l'altra Llull as a Writer, Love and Knowledge, Llull and His Time, Ethics, Society, Politics and History, and The Book of the Beasts. I una altra vegada vam trobar crítics nostrats importants, com el Badia, el Rosa Manucal, veus anglosaxones, Robert Pringmill, William Kluback, Mark Johnston, i veus americanes, David Viera, Albert Soler o Josep Bedal. També hi havia en aquest cas una veu francesa, la professora Dominique Herboy, que va situar l'obra de Llull dins el pensament àrab. I pel que fa al volum monogràfic de la Mercè Rodoreda, que va ser el primer que vaig poder editar, m'agradaria afegir potser una mica d'anècdota també personal a la motivació personal, que és que jo havia escrit la meva tesi doctoral amb un tema que era l'exili en el text, on estudiava James Joyce, Mercè Rodoreda i Guillermo Cabrera Infante. Llavors, des de feia molts anys, tenia aquesta iniciativa de fer una cosa estudiant l'obra de Rodoreda des d'un àmbit feminista. L'empenta final va ser quan vaig poder fer una sessió especial que es deia New Feminist Perspectives a l'MLA a San Francisco l'any 1987. En aquella sessió hi vaig aconseguir que hi anés la professora Geraldine Nichols, de la qual jo havia llegit un article sobre la meva Cristina que em va impressionar moltíssim, i la presència de la Geraldine Nichols en aquella sessió i en el número d'homenatge a la Catalan Review per mi sempre ha estat molt important, perquè hem esdevingut molt amics, i tot i que no s'ha vinculat a l'ANACS, penso que és un referent de la crítica feminista als Estats Units. El monogràfic de Rodoreda també té una sèrie d'elements especials. Hi ha fotografies de dibuixos de l'autora, una carta de l'Anna Murià, gran amiga de Mercè Rodoreda. Hi havia també una traducció de Salamander, que va fer el David Rosenthal, i, com és habitual, un equilibri entre el món català i el món americà. Hi havia textos de la Carme Arnau i la Montserrat Casals, les dues biògrafes segurament més importants de la Rodoreda, i després hi havia textos de la Geraldine, de l'Emily Berman, en fi. I potser dir que l'únic text que era, diguem-ne, una mica diferent de la resta era el de Joan Ramon Resina, que havia fet un article que no seguia la perspectiva feminista del conjunt del volum. I també teníem un article de l'amic italià Giuseppe Grigli tractant sobre l'home. I per acabar aquest passeig per la Catalan Review, el monogràfic, que va ser el volum número 7, Woman, History and Nation in the Works of Montserrat Roig i Maria Aurèlia Capmany, que va sortir l'any 1993, m'agradaria en aquest cas, potser més que llegir noms, fer referència a una qüestió personal, i és el fet que jo havia conegut les dues autores, a la Maria Aurèlia a Mallorca, en els cursos de la Porciúncula, i en una estrena d'obra de teatre, que no recordo quina era, que la dirigia el Ricard Salvat, que havia sigut professor meu, i a la Montserrat, que la vaig conèixer a les jornades catalanes de Berlín, que he parlat abans, i en aquestes jornades catalanes em va impressionar moltíssim, sobretot la seva presentació del llibre Els catalans als camps nazis, en una llibreria plena de gom a gom al centre de Berlín, amb gent emocionadíssima. I després vaig tornar a trobar la Montserrat, aquesta vegada de forma una mica voyeur, amb un cafè d'Alexanderplatz, amb un racó, amb el Feliu Formosa, i no em vaig atrevir a dir-lo res, perquè no vaig saber si allò era una escapada romàntica o un passeig casual, i mai no ho he sabut. Aquest primer contacte amb la Montserrat després es va reforçar quan va venir als Estats Units convidada per la Teresa Valdivieso a Arizona durant una estada d'un semestre, i jo la vaig convidar a Portland, a Reed College, i a Portland vam estar uns dies junts que per mi van ser molt entranyables. Després vaig saber que llavors ja sabia que estava malalta de càncer
i doncs que els seus dies eren comptats. I finalment, parlant de la Montserrat, no puc evitar de dir que en un altre acte que vam coincidir a Barcelona, al Centre Cultural de Santa Mònica, era un acte sobre literatura de dones i jo era potser l'únic home que hi havia, l'home biològic que hi havia a l'audiència. I quan vaig fer una pregunta al final, la Montserrat em va presentar i em va dir ell és el floquet de neu de la crítica feminista. I això em va tocar el cor i d'alguna manera sempre vaig saber que volia fer un homenatge a la Montserrat i doncs aquest monogràfic és per mi una forma de fer aquest homenatge. No? I el monogràfic aquest de la Montserrat doncs, va ser una mica el mateix que els altres, va recollir veus catalanes importants, Àlex Broc, Montserrat Palau, Ramon Buckley, veus americanes també importants, dels quals m'agradaria destacar la de Cristina Duplà, que era una gran especialista en literatura testimonial i en memòria històrica i que també va morir de la mateixa malaltia que la Montserrat. Hi hagué també una presència francesa, l'Anne Charlon, que va glossar la importància de l'autora de Feliçment soc una dona. Penso, doncs, que en definitiva i en perspectiva aquests números monogràfics poden ser com la posada en llarg del feminisme dins de l'ANACS. I això em fa il·lusió doncs, haver-hi participat directament. Sí, Jaume, gràcies. I volia comentar també que aquests especials es poden consultar al web de RACó, no? Que estan oberts, són d'accés públic. I Jaume, molt breument, perquè tinguem una mica de temps per les preguntes del públic, no sé si ens vols parlar de la crisi interna de l'ANACS dels 2000, o prefereixes obrir ja directament, no parlar de la crisi dels 2000 i passar directament a les preguntes del públic? En faré 5 cèntims molt ràpids, perquè per mi, més que un significat de la crisi, jo penso que per mi marca un abans i un després de l'ANACS, i això ho volia deixar dit. No? La crisi va ser com una crisi de família. Jo diria que va ser com una crisi de la família entre els filòlegs i els nous crítics. Llavors començava l'auge dels estudis culturals, cultural studies, i anaven reduint-se, diguem-ne, els treballs tradicionals del camp de filologia i hi havia cada vegada més treballs d'aquests, diguem-ne, multidisciplinaris. No? I, a més, això ja venia doncs, una mica de tensió entre grups de l'ANACS que venia ja des de temps. I això va esclatar amb un xoc personal entre el doctor Philip Rasico, que era un dels alumnes predilectes de Josep Rocapons i que havia organitzat el col·loqui, el 5è col·loqui a la Universitat de Florida del Sud de Tampa, i en Joan Ramon Resina, que era un dels proponents del nou hispanisme. No? Jo, honestament, no sé què va passar. No sé quines paraules van creuar, quins fets es van creuar, potser algú en sap més que jo. L'únic que sé és que el Philip Rasico va dimitir com a president, jo era vicepresident, em va tocar doncs, agafar les regnes, vam fer una assemblea extraordinària a Washington l'any següent, en 1984, i jo vaig sortir-ne president. I doncs va ser, jo penso, per dir-ho d'alguna manera, que en aquesta cruïlla ens vam trobar en el pas de l'ANACS com un grup, una família d'amics que es reunia, i a més eren especialistes en català, a veure ja l'ANACS com una forma d'avenç acadèmic, no? Com una mica d'eina de poder. I això va crear tensions que jo vaig viure com a president durant aquest llarg tenure del que parlaves al començament. I a més van ser uns anys que van coincidir amb la creació de la FIAC, la Federació Internacional d'Associacions de Catalanística, i doncs no vaig parar de reunions amunt i avall, amb l'August vam coincidir amb moltes. Per la FIAC ens vam reunir a Brussel·les, ens vam reunir a Cambridge, al Regne Unit, ens vam reunir a Budapest, a Hongria, amb el marc de l'ALC, i finalment a Barcelona, quan es va fundar l'associació. A més d'això, 2 reunions de junta normals, una reunió de junta extraordinària d'ANACS, és a dir, si em miro el meu currículum aquells anys no era parar mai d'això. Però, amb la perspectiva que dona el temps, jo diria que és una crisi de creixement. I que tanmateix, com he dit abans, quan jo hi penso estic una mica nostàlgic i penso que aquell moment va marcar un abans i un després de l'ANACS. I això és tot. Moltes gràcies. Gràcies, Jaume. Tenim 10 minuts per preguntes del públic. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Molt bé. Doncs endavant.
Si no hi ha ningú... Preguntes no en tinc, però puc aportar un parell de coses més. El primer monogràfic dedicat a Foix, esclar, el director, si no recordo malament, en aquell moment era en Josep Rocapons, que era de Sarrià, del barri de Sarrià, com Foix. I es coneixien des que ell era jovenet, des que en Rocapons era jovenet, i sempre havien tingut molta relació. Per tant, ell tenia molt d'interès a fer un monogràfic dedicat a Foix, perquè, a més, en aquell moment Foix ja tenia més de 90 anys. Foix va poder veure, va tenir a les mans l'homenatge. I l'altra cosa, ara no em podria repetir, perquè jo no ho havia vist. Diu que teniu la resposta d'en Corbin-Lin al projecte de l'ANACS, penjada en el web. Suposo que deu ser la resposta oficial. Si voleu, us puc explicar la resposta al darrer que ho vaig explicar en el meu llibre 12 llunes a Saskatchewan, que era el dietari de l'any que ja vaig ser assistent de recerca seu a Saskatoon. Això devia ser, era el curs 76-77, i un bon dia va arribar una carta al nostre despatx del 5è pis de l'Arts Building de la Universitat de Toronto, i era en Joseph Goolsey, que escrivia en Corbin-Lin, i en Corbin-Lin em va llegir la carta, o em va traduir la carta, perquè devia ser en anglès, suposo, directament al català, que jo estava treballant al seu costat, i em va explicar això. Diuen en Goolsey que hi ha un parell de professors als Estats Units, en Rocapons i l'Albert Porqueres, que estan projectant fer un col·loqui i una associació de catalanística, etc. I aleshores em va dir: és una idea molt bonica, llàstima que sigui del tot irrealitzable. Quan no sé si era l'any 98, em sembla, que vaig organitzar el col·loqui, el primer que es va fer a Barcelona, a l'Institut d'Estudis Catalans. En aquell col·loqui, en Corbin-Lin va ser elegit president de l'ANACS. I li vaig recordar que com a profeta no era gaire fiable. Sí, sí. Molt bé. No sé si hi ha més preguntes. Gràcies, Jaume. És una reflexió general sobre... M'agrada això que explicaves de les dues etapes de l'ANACS i de... Llavors, era per si podies fer també una visió, una reflexió més general sobre també què et sembla potser que s'ha perdut, o sigui, amb aquesta professionalització o, com has dit, que es converteix l'ANACS en un espai més acadèmic i més formal. Clar, també m'ha sorprès, suposo que l'Anna ja ho ha dit, això que hi hagués 300 persones a l'any, no? 70, no sé quin any... 82. 82, perdona. Que clar, ara dius, és impensable, o això, que vingués en Josep Lluís Sert, gent allò de... A més que hi hagués molta més gent, diguem-ne, que no fos només de llengua i literatura o cultura. Llavors, hi ha alguna cosa, diguem-ne, tens la sensació que a vegades també que s'han perdut coses de la primera època més heroica, diguem-ne. Tot i que, evidentment, no estic parlant de tornar de cap manera allò, anar amb un esclop i una espardenya que anava... No, és broma. Però vull dir que també hi ha alguna part, diguem-ne, que suposo que és inevitable pensar també en allò que en aquesta primera època heroica, diguem-ne, ara ja hem perdut, que estem molt bé, però que també hi ha aquestes limitacions per al mateix sistema institucional i el context acadèmic. No sé com ho veus. Sí, jo gràcies pel comentari, per la pregunta. Jo penso que sí que s'ha perdut per dir-ho d'una forma senzilla, s'ha perdut el caliu. És a dir, aquella sensació que realment era una sensació que sentíem molts que anàvem a una reunió d'amics. I el que és curiós, Edgar, per mi almenys, és que tingués aquesta sensació en col·loquis on hi havia arribat a haver 300 persones i, en canvi, no l'hagi tingut en col·loquis on no hem arribat a 100. Jo no et podria donar una raó exacta. Penso que una de les possibilitats de pensar sobre això és que, com tots els començaments de l'ANACS van il·lusionar molt a la gent que fèiem la feina als Estats Units, però també van il·lusionar
a gent de Catalunya. Llavors, la possibilitat de fer aquests viatges i d'aquest contacte era un moment on això, diguem-ne, era més possible i potser també perquè institucionalment s'hi va donar bastant de suport, en alguns casos, no en el cas de la mostra, com ja he dit. Això ho penso perquè aquelles dues expedicions de Toronto i de Washington són una mica impensables ara, no? Que et vinguin 30 artistes o 30 escriptors. És una mica impensable, no? I això em penso que venia de l'eufòria aquesta inicial. I després això de la reflexió que feies jo estic d'acord que perquè una cosa funcioni s'ha de professionalitzar. I per tant, per descomptat que és millor que estigui professionalitzada que no que anem amb la sabata i l'espardenya. Però, bueno, per l'edat segurament deu ser que jo penso que sí que aquell abans hi havia més cordialitat. I després sí que, i tu ho saps, en un moment donat l'ANACS va deixar de ser una entitat així més desconeguda, quan vam tenir premis i la Catalan Review va tenir premis i tot això, quan les universitats de l'Ivy League s'hi van començar a interessar, doncs llavors la cosa ja tenia possibilitats de poder i per tant aquí ja hi havia menys tracte amistós i més competència, per dir-ho d'alguna manera. Bueno, jo només volia dir que en Jaume sempre, tu vas ser un dels més acollidors, no?, amb els nous membres. Jo m'acordo de l'any 2000, quan jo vaig començar, i clar, sempre jo era membre de l'equip Resina per com default, no, per ser alumne seu, però no volia reconèixer això, no, que tu sempre ens tractava molt bé, a mi, a la Colleen, no? També va ser com la mateixa època de l'Edgar, també, no? Però també crec que nosaltres ara estem en un molt bon moment, també, i crec que la cosa torna, no? És que són cicles, no? I jo crec que ja estem en un molt bon grup que hem de cuidar, sí. Sí, gràcies per fer aquest comentari, Bill, perquè una cosa que comentàvem amb l'Anna i que no hem esmentat i que sí que és singular de l'ANACS és que nosaltres sempre vàrem rebre des del començament estudiants de doctorat i això no ho feien totes les associacions i em penso que ha sigut un dels grans èxits de l'ANACS, no? Perquè acollir estudiants feia que tingués més vivacitat i que poguéssim tenir això, molta gent nova, interessant, des del començament. I tenir contacte amb Anglo-Catalan també va ser com fenomenal, no? Perquè també són model, no?, de com ha de ser un organitzador, crec. D'acord del tot. Gràcies pel comentari. Moltes gràcies, Jaume i Anna, pel diàleg. Ha estat molt interessant, he après molt. Jaume, vindràs a Minnesota al col·loqui a l'abril? Em penso que no, Núria, ara viatjo molt poc, però li deia amb l'Anna que si hi ha salut, el 2028, quan li toqui fer el col·loqui a Vancouver, farà 50 anys de l'ANACS. Llavors podríem fer un compromís ara de fer un nou volum de la història de l'ANACS i anar allà a presentar el volum i celebrar la mostra. Si hi hagués salut, m'encantaria. Perquè això sí que seria una forma de rememorar un moment molt bonic. Molt d'èxit us desitjo per Minnesota. I moltes gràcies per la teva feina. No, jo encantada de fer-la. I també farem la trobada a Barcelona, a l'Institut d'Estudis Catalans. Aquesta sí, espero que puguis venir a l'estiu, l'11 de juliol. Aquesta sí, si tot va bé. Fantàstic. Per cert, gràcies a tu i a la vostra junta per haver recuperat o posat en solfa la història de l'ANACS. Parlar amb l'August, amb mi i doncs una mica posar de relleu aquesta història, que sempre, com tota història, és fonamental. Jo puc dir una cosa abans d'acabar, perquè jo no he dit res encara i em sap greu, perquè moltes gràcies, Jaume, ha estat un gust sentir-te i explicar tot aquest munt de coses tan interessants. I l'homenatge de Foix és del 86, no? Si no m'erro, o tu ho pots confirmar? Crec que sí. Jo havia sentit, ho he intentat buscar però no ho trobo, que hi va haver com una mena de recolzament des de l'ANACS a la candidatura del Nobel de Foix cap al 80, que era el moment en què també hi havia
la candidatura en solfa d'Espriu. I he intentat buscar informació sobre aquest tema, potser ara no és massa pertinent perquè estem a punt de tancar, però no sé si tu me'n pots dir alguna cosa que recordis, o si recordes alguna cosa, i de quina manera es va oficialitzar aquest recolzament, si hi havia contactes amb la Generalitat, o no ho sé. Això ho he llegit, potser és tot mentida, no ho sé. Doncs la veritat és que no, jo no et puc ajudar perquè no ho recordo. Potser l'August, que té una memòria privilegiada, en sap alguna cosa. Jo tampoc no ho recordo, em sap greu, no ho recordo. No. Ho sento, Eloi. Seguirem buscant. Ho sento. La labor de l'investigador. Però no seria estrany. Però no seria estrany per la gran amistat que hi havia entre en Josep Rocapons i Foix. És que quan has dit això he pensat en que potser venia d'aquí la idea de la proposta. Però volia saber exactament com es va formalitzar aquesta proposta, perquè sembla estrany que des d'una institució com l'ANACS, que en aquells moments començava, s'intentés recolzar aquesta candidatura i de quina manera es va fer efectiva. No sé si funcionava com un lobby, però pel que deies tampoc no tenia aquest inici, tampoc no tenia el vincle amb Catalunya que potser després, no ho sé, o s'ha pogut anar formalitzant a mesura que van anar avançant la democràcia o que es van estabilitzant, diguéssim, la situació política a Catalunya, no ho sé, però dic, potser al principi volia saber una mica si teníeu informació sobre... No ho sé, però si va ser així, segur que era via Rocapons, segur. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies. I bé, puntuals a les 10, meves 10 del matí, les vostres 7 de la tarda. Tanco ja la gravació. Agraeixo al Ramon Llull el suport i sobretot al Jaume tota la feina que has fet a l'ANACS, a la catalanística, i també avui d'explicar-nos i de portar-nos una mica aquesta història aquí en viu. Gràcies, Jaume, i gràcies a tots per estar presents avui.